mitja de Corellà, del Cercle, precisament, per 25.000 pessetes. Algú li interessa aquest pla de Gallés? Que surt, per dir, 8.000 pessetes. Algú li interessa aquest dibuix? Retirat. Algú li interessa? També hi ha amic del Fortuny, que precisament va pintar un cèlebre quadre que era l'enterrament del Fortuny a Roma. Va tenir primera medalla a París i a Viena. És un carbó gloriós, un puti. I surt per 40.000 pessetes. Una magnífica obra de Ramon Tusquets. Algú li interessa? És de... 1899, o sigui que fa 5 anys que està fet aquest dibuix. És el gran mestre de la pintura catalana, que el sabem de cavall del segle passat i d'aquest, i està reproduït a Maestros Contemporáneos de l'Arte, que hi ha la revista allà, que l'ha volgut contemplar els que han vingut a la subhasta. És un llapis carbó sobre paper, un monument sens dubte, sense cap mena de dubte, magnífic dibuix, surt per 395.000 pessetes.